mica. Hola, Karin. He de passar del quatre ulls consumista. Com que el quatre ulls consumista? Em dic Kirio Karasuma. No m'ho esperava trobar-vos aquí. Doncs mira, jo encara menys. Que sortiu junts. No, i ara no sé per què ho dius, quines coses, tu també. Ai, i tu, Kirika, què hi fas per aquí? Com és que no has quedat amb ningú avui que és festa? Amb la teva nòvia? No en tinc jo, de nòvia. Ah, no? De veritat? No, per què ho volies saber? No, per res, ho preguntava. Som-hi, vinga. Avui no tenim temps per quedar-nos xerrant amb aquest parell. Sí. Adeu, que vagi bé. Ja ens veurem a l'institut. Adeu. O sigui que no era la seva nòvia, la noia que hi havia amb ell l'altre dia. Que bé. Val més així. Jo ja tinc en Kirika. Avui m'ho he passat molt bé. Ah? M'he divertit molt. Està bé, aquest lloc? Mira quina posta de sol. Sempre que puc, vinc aquí per veure-la. Karin, moltes gràcies per haver-me acompanyat. De debò. Si no hagués sabut res, m'ho hauria passat molt millor avui. És veritat. M'agrada. Tant de bo no les hagués sentit, aquestes paraules. Per molts anys, Himeka! Per molts anys! Moltes gràcies. Té el meu regal, espero que t'agradi. Ah! És una figureta d'insecte. És clavada l'insecte de veritat. Moltes gràcies, Millon. Té, moltes gràcies. Has descobert alguna cosa? No sé per què, però sembla que el poder d'aquest anell no es pot fer servir per transformar-se en Déu. I per què deu ser? Això encara no ho sé. L'únic que va fer va ser reaccionar davant d'un altre poder i fer visibles uns caràcters. Potser pot servir de pista per alguna cosa. I què hi deia? Quan sigui lluna plena, s'obrirà el segell dels déus. Quan sigui lluna plena? Ja continuaré investigant a veure si trobo alguna altra cosa. Si descobreixo res, ja t'ho diré. Trobo que t'ho prens molt seriosament. No em diguis que et començo a caure una mica bé i tot. És que les noies són molt pesades. Per molts anys, Himeka. Per molts anys. Moltes gràcies. T'he portat un regal. Ai, que bé. Ja el puc obrir? És clar que sí. Ostres, que bonic. Et queda molt bé. Estàs molt maca. Me'l posaré sempre que pugui. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies de debò. Que bé, que aquest any també hagin pogut celebrar el seu aniversari. Se la veu molt bé, la Himeka? Potser si tot continua així, sense novetats,
Ets massa innocent, ja t'ho he dit moltes vegades. Què vols dir? No sabem quan duraran els dies de pau. Hem d'atacar com més aviat millor. Pel seu bé. Em fa por que algun dia aquesta obsessió li passi factura. M'ha agradat molt. Moltes gràcies, Karin. És un penjoll molt bonic. Segur que vas ajudar en Kazune a triar-lo. Oi que sí que el vas acompanyar? Sí, i estic molt contenta que t'hagi agradat. És la primera vegada que en Kazune em fa un regal com si ja fos una noia gran. Estic molt contenta. I jo no t'he comprat res, però t'he fet un pastís d'aniversari i espero que t'agradi molt. Què dius ara? Ostres, de forma... no és que m'hagi quedat gaire bé. Ai, gràcies, Karin. Moltes gràcies. M'ha fet molta il·lusió. Felicitats, Rebecca! Molt bé! Per molts anys! Felicitats!